molasses in the gardens in the if kicking up a fuss, it's only costing much. Let the world begin to understand. Begin to understand. So running down the street, I'm stretching to the sky. And tenants for the clothes that I'm the life. The delinquency. Avui estem ací al Col·legi Manuel Sánchez Guarnet per presentar-vos una enquesta de rabiosa actualitat. Per aquesta enquesta hem escollit els millors reporters que faran dues preguntes a la gent. Què és allò que t'agrada més dels Nadals? Anireu al cinema aquests Nadals? I quina pel·lícula veureu? Pues a mi de Nadal el que més m'agrada és la il·lusió que tingueu vosaltres a l'hora de muntar l'arbre i el Belén. I quan anem per els carrers, quan vegem els balcons adornats, o quan anem a algú en el centre comercial, les llums de colors que munten. Pues que me falten regals, i què més? I muntaré l'arbre de Nadal. Pues l'alegria que tenen els xiquets i la il·lusió que ho agarren tot. Pues a mi m'agrada el dia de Nochebuena, perquè ens reunim tota la família, el dia de Nadal si anem en estiu d'iniciativa, i el que més m'agrada és el dia Reixos. Veure tots els xiquets tan il·lusionats i tan contents. Les estrenes! Dels Nadals? Pues dels Nadals m'agrada estar en la família, col·laborar en la família i tot el que siga tema familiar. Per a mi m'encanta. El menjar no t'agrada? És normal? El menjar? El menjar, m'encanta tot. Una vaqueria i mi mare. Els joguets. Estar en la família, estar tots junts, és una de les coses més importants del Nadal. A mi que s'enjunta la gent per a sopar tots junts. Mira, llumetes. El pernil i els pastissos. Pues els dinars i els sopars que fem en família, els regals que regalem entre tots i el bé que ho passem. Els dulces. Pues el que més m'agrada dels Nadals és que tota la família s'enjuntem, ho celebrem tots junts i això. I el menjar? Ui, el menjar tot, perquè sempre és menjar especial, sempre fas coses que normalment no les fas, i entonces, pues, sobretot el torró, els pastissets, les coses que són el típic d'ara de Nadal. A mi m'encanta passar els Nadals en la meva família, que és molt extensa i m'encanta passar aquests dies en ells. Tota la festa. A mi és dinars, els sopars i tot això. Pues estar en la família, els regals que fan, espero que a mi em toqui alguna guany, perquè m'ha portat molt bé. No com altres que no s'han portat bé. Això diries tu. Pasar la Navidad con mi familia. Pues la celebració en família. Regalos. Quines festes? Nochebuena i Nadal mos agrada molt. Sí? Sí. Però per quin motiu? Perquè és molt familiar. Són pastissos. Ai! És molt familiar. Mos agrada molt. Muntar l'arbre, el belemet i enjuntar-se en la família per anar a sopar i a dinar. L'ambient familiar. Estar en la família reunida. Que s'enjuntem tots i estem tots contents. Pues a mi, per exemple, la Nochevieja, perquè n'hi ha molta festa i això. I que n'hi ha classe. Que més li agrada a l'abuelo de Nadal és reunir-se amb la família. Les meves filles i tots els meus nets, que en tinc 5. 5 nets. I estar tots junts, que és el més bonic que n'hi ha al món sencer. A mi, pues,
l'ambient navideñ, els torrons, el reencontre amb la família, les junts... Pues que t'enjuntes en tota la família molts dies. Muntem el Belén, entre tots fem un sopar i muntem l'arbre de Nadal en boles i en confeti. Que s'enjuntem tota la família i els amics i sopem junts. De Nadal, a mi, pues pràcticament tot. A mi m'agrada molt Nadal. Molt bé. Sí. Pues lo que més mos agrada dels Nadals, que són els regals, les vacances, la neu, estar en la família, tot això. El que més m'agrada del Nadal és dinar a tota la família, fer un bon dinar i que dinin tots bé. I fer pastissos. Fer pastissos i pastetes per Nadal. Pues sí que aniré. ¿Y quina pel·lícula veureu? Pues la que vos agrade a vosaltres. Claro. Tu volies veure la de Asterix i Obelix, no? Sí. Quina pel·lícula veuràs? La de Campanilla. Aniré a veure la que vulgui veure Laura, Campanilla, i la que vulguis veure tu, que és la de Tadeo Jones. Pues possiblement anem al cinema, però la pel·lícula hi haurà que veure quines fan. I la que més ens agrada, pues anirem. Sí, solem anar. Ara és Nadal, que fan moltes pel·lícules per xiquets. Anem a vàries. Hem anat ja a veure 2 per almenys, i ara ens agradaria tornar, perquè és que no paren de fer pel·lis per xiquets. Pues han vist Tadeo Jones, i ara ens agradaria veure Asterix i Obelix. A lo mejor. Quina pel·lícula veureu? Amanece parte 2. No crec. Veureu alguna pel·lícula en l'ordinador, televisió, etc.? Sí, això sí, per supost. Clar, moltes. Segurament sí. O en el cine. Pues sí. I quina pel·lícula veureu? Tadeo Jones. ¿Al cinema? Igual sí. Igual veré alguna película. I quina pel·lícula veureu? Pues alguna basada en temes infantils, per exemple. Sí, anirem. I quina pel·lícula veureu? Los Imposibles. No. Veureu alguna pel·lícula en la televisió, ordenador, etc.? Possiblement. Sí, clar. Quina pel·lícula veureu? Pues una d'aquestes de risa familiar, que l'abuela cau i riu i pica. A lo millor. I quina pel·lícula veureu? La de princesses. ¿Y veuràs alguna peli en la tele o en l'ordenador o en el cine? Sí? Quina? El Rei León? El Rei León? Camelca i així. Sí. I on la veuràs? El Rei León i on la veuràs? En la tele? Sí? Clar. Sí, pugui ser que sí. Perquè és que en Nadal solen posar algunes pel·lícules molt boniques. I quina pel·lícula veureu? Pues alguna d'estes de dibujos que solen eixir ara en Nadal, que són unes reproduccions molt xules. En la tele. Quina veuràs? Moltes. Sí, sí que anirem. I quina pel·lícula veureu? Pues la que més mos agrada que estiguem fent. Claro. I quina pel·lícula veureu? Más. Por algun dia anirem, pot ser. I quina pel·lícula veureu? Pues la de A104. Sí, si tenim temps, sí. I quina pel·lícula veureu? Pues la que llega allí i si us agrada, pues la veurem. Igual sí. Quina pel·lícula veurem? La que estrenen. No sé si anirem, però si anem m'agradaria veure l'Asterix i Obelix. En el cinema no. ¿Veuràs alguna pel·lícula en ta casa o en l'ordenador? En l'ordenador o en casa sí. No ho sabem. Però si volgués anar, quina pel·lícula voldries veure? A Lleis. Ah, on? Al cine, I ja anés ahir al col·le? El cine on el fan? En el cine. Ah, en el cine? I quina pel·lícula és? De Navidad? La que vulgueu.
Estem preguntant en general si anireu a veure una pel·lícula. Ah, vale, vale. Anireu a veure alguna? Sí, però tenim que saber les hores i tot això que les fan. Al cine l'abuela no va mai, ja n'hi ha prou en la tele. Pues segurament no. ¿Veuràs alguna pel·lícula en la casa, en l'ordinador, etcètera? Pues sí, a lo millor en la tele que fan alguna que m'agrada. Crec que sí, algun dia anirem. Quina pel·lícula veureu? No sé, la que us agrada que vegem. Sí, si fan alguna pel·lícula per vosaltres, sí. Quina us agradaria veure? No sé, quina t'agradaria veure a tu? Pues està Brave, està Leo Jones, algun musical que n'hi hagi per ahir. El que sigueu. Suposo que sí, veurem La vida de Pi. Segurament, sí. I quina pel·lícula veureu? No ho sé, la que vegan que digan que mos agrada. La més xula. Sí, Vale. una xula. Pues anirem al cinema, pues a lo millor anem a veure alguna pel·lícula, pa majors, perquè ell encara és xicotet, quan siga més fadrí ja anirem a veure pel·lícules de dibuixos animats. L'abuelo al cine ja fa més de 20 anys que no ha anat. Així és que l'abuelo no va al cine mai. Però no rigues! Què és el que més t'agrada dels Nadals? I felicitar els Nadals a tots i que passeu unes bones festes i que vos duguem moltes coses de Reixos. Allà a tots. 1, 2 i 3. Bon Nadal a tots! Encara allà, que cuina molt bé. I tinguem salut i faena. Avui per avui no es podem anar res. Salami! Madrid. Seran? Mos tancaran a la presó? No, crec jo. Ja està? Moltes gràcies. Ay, muchas gracias. A tu, bonico, ¿eres a soles? ¿Eres a soles? Ah, pues ya está, bonico. Però no rigues! Corta, jo. Care. Oh,